falleres majors, cors d'honor, és just que un poble puga transmetre sentiments i emocions a les seues regines. Diferents estaments socials, festers i fallers volen rendir-vos pleitesia com a símbol del seu respecte. Per aquest motiu, volem fer-vos saber que sumen a aquest esdeveniment Cofreria la Santíssima Sang, Cofreria de Sant Roc, Casa d'Andalucía, Casa de Castilla-La Manxa, Mercat Municipal, Associació d'Hostaleria, Canfal i Marina Alta, Las Provincias, Levante el Mercantil Valenciano, Radio Denia Cadena SER, Cadena COPE, Radio Marina Alta Onda Cero, Canal 37 Televisió Local, TAL Televisió Local, Canal 9, Associació Artístico-Musical de Dénia, Foguera l'Hort de Dénia, Foguera del Bassot de Dénia, Foguera les Portelles de Dénia, associacions de veïns de Baix la Mar, les Roques, del Bassot, les Bassetes, les Rotes, el Montgó, Jaume I, de Costes, Federació d'Associacions de Veïns de Dénia, Alferes de la Guàrdia Civil, Inspector Jefe de la Policía Nacional, Regidoria de Governació, Intendent Jefe de la Policía Local, Jefe Comarcal del Parc de Bombers, Degà dels Jutges, Capità de Marina. I amb motiu del 25 aniversari, l'Associació de Moros i Cristians, Presidenta Na María Jesús Montfort. De la Guàrdia Civil. Policia Local de Dénia fa l'acte de pleitesia el pare de la nostra fallera major infantil.
Fallera Major de Dénia de les Falles 2004. Senyoreta na Maria José Gavilà i Guardiola.